Bon dia. Fa un temps a Twitter vaig penjar una enquesta en la que us preguntava quins són els vídeos que us agradaria veure ara en aquest canal. I va sortir amb un gran percentatge que voleu veure quins són els errors que fem en fotografia. Així que després de donar-hi voltes, he decidit fer una sèrie de vídeos en el que us explico quins són els errors més comuns en fotografia de viatges, dividit en 3 parts. En aquest primer vídeo parlaré del tema de logística. I què entenem per logística? Doncs logística és tot aquell material que es necessita per realitzar una tasca, un projecte o un viatge fotogràfic en aquest cas. I l'error més comú que es fa amb la logística quan prepares un viatge i fotografia és preparar precisament la motxilla. Hi ha un llarg llistat de material fotogràfic i depenent de cada viatge podeu emportar unes coses o altres. Jo ara vaig a repassar quines són les més comuns per un viatge. La càmera, els objectius. La primera cosa que se'ns oblida, les targetes SD, les bateries, sempre carregar-les la nit anterior. I després ve tota una sèrie d'accessoris com són flaixos, les piles pels flaixos, carregadors de totes les bateries, els cables per connectar-ho, el trípode, que a vegades és necessari, la majoria de viatges em fa bastant nosa, i també el portàtil, els SSD externs, tots els cables que necessito. És un llarg etcètera de coses que s'han de preparar. Així que per evitar l'error més comú que és que segurament ens deixarem de preparar alguna cosa i posar-ho a la motxilla, és fer-se una llista amb tot el que necessitem. Per exemple, si vaig a fer fotos durant el dia, a ple migdia, possiblement el que necessiti és un filtre ND per enfosquir la imatge. I aquest seria el resum de la logística quan ens preparem per fer un viatge fotogràfic. Ens veiem al següent vídeo, que serà per parlar de la teòrica.